La consciència valenciana ha crescut. Som conscients que l'empobriment que pateix el poble valencià té l'origen en l'infrafinançament i la manca d'inversió pública territorialitzada. I caldrà molta unitat del poble valencià per aconseguir superar aquesta situació gravíssima que trenca i que anul·la les nostres possibilitats de futur. Avui en dia, les competències que tenen les comunitats autònomes, sanitat, educació, etc., pesen molt més de lo que realment estan rebent. A l'hora de repartir els ingressos s'hauria de repartir passant una major part de les comunitats autònomes. I, per una altra banda, una vegada ja tinguin les comunitats autònomes a la seva part, la manera de repartir-les entre elles hi hauria que millorar-la amb l'estimació d'una població ajustada ben argumentada. De fet, som aportadors nets al sistema, on haurien d'estar rebent del sistema. És una situació terrible. Paguem com un país ric i són un país absolutament empobrit. Per tant, necessitem, sobretot, recuperar les claus de la nostra caixa. Unes claus que han d'estar en mans d'una hisenda valenciana pròpia i autònoma, des de la qual empoderar el conjunt del País Valencià. No pot haver un finançament òptim sense que es tingui en compte, per una banda, tots els diners que les valencianes i els valencians portem sense rebre històricament i sense tindre en compte que és precís cancel·lar un deute il·legítim que ens costa 25 euros de cada cent del nostre pressupost cada any. El que Intersindical Valenciana demana, no només als ens públics valencians, sinó estatals, europeus, és que deixen de veure'ns com un país de segona o de tercera regional. Necessitem les claus de la nostra caixa. És de justícia que al País Valencià tinguem un millor finançament. Els valencians hem dit prou a l'antic i llarg silenci. Ens cal un millor finançament per al poble valencià.